sigut una jornada molt propera. Pese a que no coneixem molta gent que del territori, personalment no coneixíem, ara ha permès aquesta jornada parlar-hi de punts en comú que tenim, tot i que els col·lectius són diferents, els projectes són diferents, els espais, els territoris, però és interessant aquesta empenta que tenim tots, aquestes ganes que posem per continuar innovant sota aquestes dues columnes molt importants que es creuen entre si mateixes, que són la innovació social i l'àmbit digital. No? Ha sigut una jornada molt interessant, realment m'he donat compte de que hi ha molts més vincles possibles a través de l'oficina, hi ha molts materials, hi ha molts recursos i amb els propis companys sempre s'aprèn de les bones experiències dels altres i a través de les experiències és com anem trobant millors respostes per a la ciutadania en l'àmbit TIC. Per tant, m'he quedat amb molt bon sabor de boca. La idea amb la que em quedo de la jornada d'avui és que és un punt a part de la xarxa Puntic, un punt a part i un punt d'inici d'una nova generació de Puntics amb nous serveis, amb nous projectes i noves dinàmiques. Nos agradaria que en les properes jornades la gent, els dinamitzadors i dinamitzadores del territori participen, perquè és una reivindicació, és una cosa que hem demanat fa molts anys i volem que estiguin tots aquí perquè la veu de tots es pugui escoltar i perquè es pugui generar sinergies.